Bon dia, soc Oriol Salvador, soc periodista i des de fa 2 anys visc i treballo a Londres, treballo en la indústria de la música i les xarxes socials. La gran pregunta, votaré el proper diumenge, 1 d'octubre? No. Hi ha 2 motius, motius personals per als que no vull votar i motius burocràtics que tampoc em permeten votar. Començo pels burocràtics, que són més avorrits. Jo vaig poder votar a les eleccions del 26 de juny del 2016. Em vaig registrar aquí per votar. Ja estava aquí a Londres a les eleccions de Nadal del 2015, però coincidia que estava a casa per Nadal i no em vaig registrar. Però per les eleccions del 26 de juny s'hi vaig fer tots els papers per estar registrat en el cens d'espanyols vivint a l'estranger per poder votar. No va haver cap problema. Quan va sortir tot el tema del referèndum, jo en cap moment vaig rebre una comunicació oficial. Potser s'utilitzava aquest registre que s'acabava de crear, el registre de catalans a l'estranger. Aleshores jo em vaig informar per veure com podia registrar, però també la documentació que es demanava era molt exigent. Es demanaven documents com el PERE, que jo per una estada temporal que no tinc pensat quedar-me aquí a Londres per sempre vaig veure necessari. Aleshores bé, doncs no em vaig registrar. No estic al registre de catalans a l'estranger, o sigui, no he rebut la documentació a casa meva per poder votar, però com jo estic censat aquí i no a Barcelona, encara que volgués votar a Barcelona, no estic registrat allà, o sigui, no estic en el col·legi electoral on jo sempre he votat, com ara estic censat a Londres, ja no estic censat allà. I aquests serien els motius burocràtics per als que encara que volgués, diumenge no podria votar. Motius personals, resumint-ho, jo no sóc independentista. Crec molt més en un model, diguéssim, europeu, en el que es trenquin fronteres, més que crear-nes, i respecto i entenc i he discutit amb molts independentistes els motius econòmics i culturals per als que es vol un estat independent, una república, però no són els meus. Aleshores em direu, bueno, doncs vota no. No crec que sigui legítim votar que no, ja que tot el referèndum s'ha plantejat com el vot del sí, el sí, sí, sí. No hi ha hagut una campanya pro-referèndum a seques i la campanya al no ni està ni se l'espera. Aleshores no em sento cridat a votar, bàsicament. S'està relativitzant molt les paraules, perquè es parla molt de votar, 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 però no es parla del valor real que pot tenir aquest vot i de les conseqüències reals que pot arribar a tenir aquest vot. I el mateix amb democràcia o amb franquisme, crec que s'estan relativitzant molt les paraules. En un moment donat també s'ha de veure des de l'altra part i des de la part de com es veu a l'estranger. Vull dir, quan ho parlo amb gent d'aquí, es veu que el govern català està passant de la llei i el govern espanyol està imposant la llei. Quan coneixes la història i tots els detalls de tot plegat, ho pots discutir, però és la visió que es projecta a l'estranger i amb la que jo m'estic trobant quan parlo el tema amb companys. I bé, això ja és bastant llarg, així que crec que ja he donat la meva resposta. Que tingueu bon dia.